Que l'Opi té un ball que fa molts anys que el balla i els toquen els grallers de la Pessigolla i ell té un ball molt divertit, que és molt... Que el dia de Sant Roc ve molta gent, perquè és molt... Bueno, a la gent li agrada molt. Pesa molt. Jo diria que pesa uns 15-20 quilos, que no són molts perquè ara els materials són més lleugers. I llavors depèn del que... Jo sé com mous els ulls. Jo sé com mous els ulls. Sí, com? Doncs que tens la mà així. És superrada la palanca. És com una tortuga. Aquell dia, quin animal direu que és? Una tortuga. Una tortuga, però no. Una tortuga. Una tortuga, però representa que té cara d'home. Té cara d'home, bigotis de gat. Punxes de gat, o de... com es diu allò? De dinosauri. Una mica de dinosauri, també, eh? I la tarasca fa moltes coses. La tarasca pot llançar aigua, foc, a la nit també, i llença caramels fins i tot. No, aquesta, aquesta. Aquesta, llença de tot. Ah, que susto! M'és de veritat. Si no us porteu bé... No és de veritat! No és de veritat! No és de veritat! No us ho sé perquè no hi ha la bateria. Però la nit s'il·luminen els ulls, veieu que són vermells, fos? Llavors, també llença coets i foc a la boca. De dia, llença aigua i caramels. Però, quan va als llocs, és el representant de la ciutat. I com a tal, té un ball propi, que és el segle XVII, fa 300 anys. I el balla cada dia a la Mercè i alguna altra sortida que té, que són molt protocolàries. Llavors aquesta és molt tocada, l'àliga és molt tocada i posada. I molt xula, i molt... Hola, que guapa que soc. És així, és una mica xuleta. No se'n faran tant com aquest, no? No, no, i ella només surt de dia. De nit, doncs es queda aquí a dormir i tal. I ella només surt de dia perquè ella és Barcelona i s'ho creu. Com que s'ho creu, és molt xula i molt guapa i va pel món com si fos... Deia saber què. També té tirar aigua. Aquí hi ha un botó que és per llançar aigua. Llavors, de dia, si t'acostes molt a l'aigua... Té una peculiaritat molt especial, que si li tires una moneda a la boca, se sona una campana. I quan sona la campana es posa a ballar, quan hi ha música, clar. Ara, haurem de fer silenci a veure si sentim la campana. La campana. Sí que hi ha música. Ja t'hi puc, perquè com que té aquest ram aquí a la boca, costa una mica. Ho heu sentit? Sí, sí. Quan se sent la campana, el ballador de dintre es torna boig, recull la moneda, se la guarda, clar, i es posa a ballar com un boig. I bueno, la gent li fa un ball que està ballant així, esbarat, no? Això és el llavor de Barcelona, que és el que es dedica a fer aquestes coses. Llavors la gent... És de veritat? I donen les monedes de xocolata. Talla molt. Per això l'haig de tornar a guardar. Perquè si no és un perill. És de veritat? Però això només passa un cop a l'any. Veieu, ara està tranquil, amb la barba així mig afaitada i tot, però bueno, al moment està tranquil. Aquí les espatlles. Llavors, primer us col·loqueu bé, amb les espatlles i el cap al seu lloc, les mans, més aixecant el jac. Vale? Lleida! Ara ballem una mica. Arriba! Aquí. Iuhu! Salut! Cristina! Hola! Hola! Ole! Ho fas molt bé, eh? Hola! Mira, aquí té el jac. Hombre, hombre! Toca la música! Saluda, saluda al vídeo. Toca! Toca! Te'l faràs de baixar?
Va, mira, un altre. No, fes a teo. No, de tant, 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 de